Bon dia. Suposo que deu ser per l'arribada de la primavera i tota aquesta llum i tot aquest sol que m'ha agafat ganes de parlar-vos de la medicina ayurvèdica. De fet, jo no en sé gaire d'això d'aquí, l'únic que us puc explicar és d'on ve l'ayurveda. L'ayurveda ve de la Índia, no? És una medicina curativa, alternativa, que es basa en reforçar el propi organisme, però jo no em refereixo a d'on ve des del punt de vista de país, no? Sinó que em refereixo també a la paraula ayurveda, que ve del sànscrit, lògicament. Doncs bé, ve del sànscrit, però amb arrels indoeuropees. I quines són aquestes arrels indoeuropees? Doncs ayurveda té, com el seu nom indica, dos noms, dues arrels, que és ayurveda. Veda ve de l'indoeuropeu Ved, que és el que ens ha donat a nosaltres vídeo, o sigui, veure. El nostre veure, visió, ve d'aquest Ved. Però la idea de veure també va donar lloc a adquirir saviesa, adquirir coneixement. I és per això que, per exemple, en anglès, d'aquest Ved indoeuropeu, els va donar wise, savi. I, en la llengua que ara ens referim, en sànscrit els va donar lloc també a adquirir coneixement i, per tant, aquesta terminació de Veda vindria a ser com si nosaltres parléssim de logies i de ciència, de coneixement, etc. I la primera part, Ayur, ve d'una arrel indoeuropea que era Hei. I què volia dir Hei? Doncs Hei volia dir energia vital. I aquesta energia vital de Hei va donar lloc a Heiyu o Hayu o Hoyu, que volia dir llarga vida. I aquesta llarga vida és el que finalment va donar lloc a la paraula sànscrita Ayur, Ayus primer, Ayur, aquí en aquesta construcció, Ayurveda. Per tant, Ayurveda seria la ciència de la llarga vida. És com si diguéssim la vidalogia, o vidalogia, perquè és la vida llarga. I encara per acabar, deixeu-me que digui que aquesta arrel hei, que ja es veu que la pròpia paraula ho diu tot, no? Que volia dir energia vital, aquest hei també ens va donar lloc a nosaltres, o a l'anglès, per exemple, paraules com jove o young provenen d'aquí, o fins i tot a través del llatí aevum va donar lloc, per exemple, a edat, va donar lloc a etern, va donar lloc a, en fi, a moltíssimes paraules que estan relacionades amb el que és l'edat i la vida. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!